soc Daniel Serrano, guionista de No seas amable conmigo, el còmic que hem vingut a presentar aquí. Jo soc Josep Casanovas, el dibuixant del còmic, i bé, i aquesta és la nostra segona col·laboració quant al còmic. Bé, l'invasor microscòpic va ser el primer projecte amb el que vam treballar el Dani i jo, i és un projecte que està molt influenciat en quant a l'estil, al dibuix animat, no? Jo vaig estar treballant un temps en un estudi d'animació i aquest projecte, aquests personatges van sortir d'allà, no? O sigui, s'anaven donant forma fins que, bé, li vaig proposar al Dani de fer el guió d'aquesta història, no? Perquè jo tenia algunes idees, però vaig pensar que seria millor que el Dani fes tot el guió, perquè m'agrada molt com a guionista, i bé, i així va ser, no? Al cap d'un temps, quan ja havíem publicat l'invasor microscòpic i estàvem buscant nous projectes amb els que treballar, jo havia escrit No seas amable conmigo feia un temps, i bueno, estava intentant dibuixar-lo, però no en tenia moltes ganes, i com m'agrada tant com treballa el Josep, i a ell li va agradar, doncs vam decidir començar a treballar junts amb ell, no? És una cosa totalment diferent, tant en el tipus d'història com amb l'enfocament gràfic que li hem donat. M'interessava bastant trencar una mica amb l'estil, amb la línia de l'invasor microscòpic. Estava molt influenciat per els estudis d'animació, per aquesta línia tan neta, i volia fer alguna cosa més brut, més adult, i això és el projecte que em va proposar. Em va interessar molt i vaig dir anem. No seas amable conmigo és la història de Raúl, no? És una persona que viu a Barcelona, no? A mitjana edat, que no està passant, diguéssim, al seu millor moment. Està vivint en plena inèrcia, no? Una mena de crisi personal. Coneixem a la seva parella, la seva feina, ell treballa en una botiga de discos. La música és molt important en aquesta història. Es fan referències constants a discos que ens agraden o que creiem que serveixen com a recurs narratiu. I mica en mica es va desplegant la història, com si fos un cap d'ell, i anem descobrint els motius pels quals ell ha arribat en aquesta situació, i bueno, serveixen no per justificar, però sí per entendre una mica les motivacions que ha pogut tenir Raúl per arribar fins a aquest moment d'estiu i avorriment.